Aquest és el primer any que entrem dins del programa de l'Esport fa per tu i consisteix en que cada escola, les escoles que volen, doncs, han triat el tenis de taula per practicar primer a l'escola durant 4 sessions. La federació ha cedit un material que són 4 taules, 25 pales i pilotes, i fem una formació amb els professors a principis d'any, a l'octubre, a principis del curs escolar, on intentem facilitar el que es fa dintre d'aquestes sessions. Al final d'aquest programa doncs, venen cada escola ve aquí a la federació, on tenim 20 taules, i realment podem veure realment el que és el tenis de taula i poder jugar cadascú amb una taula. La sessió d'avui la distribuïm en 4 tallers diferents. En un fan continuïtat del punt, en tenis de taula al principi a l'hora de l'aprenentatge doncs és important que la pilota estigui en joc per no anar a recollir cada 2x3. En una altra sessió fem un taller de servei senzill, de ficar la pilota, posar la pilota en joc. En un altre taller avui hem adequat el que teníem previst de fer el cop més important del tenis de taula, que és el topspin. Doncs hem adaptat a fer un circuit d'habilitat, de mantenir d'habilitat per la pilota. I després hi ha una, que és la que entenc que agrada més a tots els nens i nenes, que és que disposem de 4 robots, una mica diferents cadascun, on aquests són màquines que tiren pilota i llavors ells doncs, van omplint la safata que té el robot per tirar les pilotes i van tornant les pilotes que els tira el robot. És un esport on requereix molta habilitat, tant a nivell motriu com a nivell també mental, perquè nosaltres diem que és com una cursa de Fórmula 1, no? Com uns escacs jugats a la velocitat de Fórmula 1. No? Crec que l'experiència que hem tingut fins ara és molt, molt positiva, ens han sortit encantats, s'esveren molt aquí, però sobretot el que volíem és que estiguessin molt actius, que no paressin en cap moment, i això em sembla que ho aconseguim. L'escola que va venir l'altre dimarts, per exemple, fem un mini-estudi de les taules que tenien al voltant de l'escola al carrer, no? Perquè del que els havia agradat l'activitat, doncs ja buscaven maneres de continuar, i això realment ens fa molta il·lusió.